El president del Consorci d'Aigües de Tarragona, Joan Alginet, no s'ha esperat a que el nou govern de la Generalitat nomenés el seu relleu. Conscient que, nomenat per un govern liderat per Esquerra, ara ja no tindrà la confiança dels socialistes, s'ha avançat i ell mateix ha renunciat al càrrec per forçar el govern català a agilitzar el canvi de titular. Crec que ha passat un temps prudencial. Esperava que el procés de canvi i de substitució de la meva presidència hauria estat més àgil, però no ha estat així. I, per tant, no crec que sigui oportú esperar molt més. No? El Ginet ha liderat el CAT durant els últims 3 anys, des del mes de novembre de 2021. Assegura que marxa satisfet amb la feina feta i deixa com a llegat un pla d'inversions pels propers anys de més de 25 milions d'euros. De la seva gestió ha volgut destacar l'aposta per la digitalització o la sostenibilitat, amb un pla de digitalització executat ja en un 70%, on s'han destinat 23 milions d'euros o la implantació de parcs fotovoltaics per l'autoconsum. Entre els projectes també ha destacat les inversions a la canonada principal i la variant de l'Ametlla de Mar o la recent connexió de l'Espluga de Francolí a la xarxa de subministrament d'aigua potable del CAT. D'alguna manera suposa bé, que el municipi hagi guanyat no, en seguretat aprofitant els recursos propis que com a conseqüència de la sequera se l'havien exhaurit, disposar d'aquesta garantia que és la connexió al Consorci. Recordar també que, evidentment, el volum d'aigua que arribarà a l'Espluga representa el 0,1% de les dotacions efectives dels municipis. En contrapartida, lamentat no haver pogut revertir el cànon de derivació amb què la Confederació Hidrogràfica de l'Ebre grava els ciutadans del Camp de Tarragona. Jo crec que aquesta és una carpeta que, evidentment, traslladaré a la persona que m'hagi de substituir perquè és necessari, perquè és profundament injust el que ens passa, el que ens fan al Camp de Tarragona i a les Terres de l'Ebre. Mentre la Generalitat no nomeni el nou president, segons els estatuts del Consorci, la presidència en funcions recaurà en el vicepresident de l'ENS. Actualment, aquest càrrec l'ocupa l'alcalde de Tarragona, Rubén Viñuales.